La Comunitat Valenciana dona un pas més en l'aposta per convertir-se en un referent europeu en investigació i indústria aeroespacial. El president de la Generalitat, Carlos Mazón, va signar el passat dimecres els convenis amb la Universitat de València i la Universitat Politècnica de València per posar a disposició del Consorci Espacial Valencià els recursos materials i humans necessaris per a operar amb l'Agència Espacial Europea. La labor conjunta de las dos universidades, lo cual demuestra que se puede, se debe y lo hacemos, trabajar conjuntamente. El sistema valenciano universitario funciona. Ha permitido consolidar en Valencia una plataforma científica i tecnològica sin precedentes. Amb la signatura d'aquest acord es garanteix el suport al Consorci Espacial Valencià i es dona continuïtat als dos laboratoris d'alta especialització que funcionen des de les universitats des de ja fa més d'una dècada. Pero más allá de los datos, lo que hoy celebramos, porque celebramos algo, es la visión. La de una comunidad valenciana que aspira a estar en la primera línea del desarrollo científico y tecnológico, porque sí que aspiramos a ello. Segons el president, aquest pacte entre ciència i institució reforça el paper de la comunitat com a espai de coneixement, innovació i talent. Creemos en la ciencia como motor de transformación, creemos en la colaboración público-privada como base fundamental del trabajo. Vivimos un momento crucial para Europa, de esto no hay duda. La soberanía tecnológica, la autonomía estratégica en comunicaciones, defensa o seguridad, el papel del conocimiento ante los grandes desafíos globales. Todo esto está encima de la mesa. A més, s'ha anunciat la creació d'una taula sectorial de la indústria aeroespacial per identificar prioritats i coordinar polítiques, així com elaborar un pla estratègic per impulsar noves línies de treball i consolidar el sector a nivell internacional. Dos laboratorios singulares. Uno centrado en ensayos de alta potencia en radiofrecuencia y otro especializado en materiales y recubrimientos avanzados, que son referentes técnicos y científicos no solo en España, después de 15 años podemos decirlo con la cabeza bien alta, sino en el contexto europeo. Amb aquesta iniciativa, València reforça el seu paper com a centre d'excel·lència científica i tecnològica per mirar al futur i a l'espai.